amb quin color volíem pintar? Amb el color verd, però se'ns ha acabat el color verd i pintarem amb el color amb el groc i blau, a veure si ens passa alguna cosa màgica. No ho sé, no? Si ens surt alguna màgia, podem pintar. A veure què surt. No surt màgia? T'ha sortit una màgia amb el groc? Quina màgia t'ha sortit? Ai, Júlia, què t'ha passat? Quin color has trobat? Mira, perquè la Júlia està pintant de color verd. Com és que estàs pintant de color verd, Júlia? Tu també? Però que feu màgia? Tu també? I com l'heu fet aquesta màgia? Com l'heu fet? No ho sabia. Com l'heu fet aquesta màgia? Què ha passat, Teo? Però quina màgia! Heu vist que hem descobert que si ajuntem el color blau amb el groc, ens surt el color verd. Heu vist quina màgia tan xula? Apa! Ens ha sortit el verd. Que bé!